Un dels aspectes que caracteritza els Reis d'Orient és la seva màgia. Aquest diumenge es duran a terme a prop d'una vintena de cavalcades i tindran capacitat per estar en totes elles. Però a més, l'esdeveniment cada cop reflecteix més la societat que els envolta. Enguany, dos de cada tres comissions que organitzen l'arribada de la comitiva a la comarca comptaran amb un rei Baltasar sense pintar, complint amb el que demanen els impulsors de la campanya Baltasar de Veritat, del col·lectiu Volem Acollir. Això passarà en 12 de les 19 cavalcades garrotxines. Es tracta d'una tendència creixent. L'any passat hi havia adherit 5 municipis a la iniciativa, com eren Montagut, Ridaura, Castellfollit, Olot i la Vall d'en Bas. Però això no vol dir que en d'altres llocs pintessin el rei. Tot i no sortir a la llista, segur que com a mínim a Santa Pau, Mieres, Maià de Montcal, Beuda, Sant Jaume de Llierca o Sant Feliu de Pallerols també disposaran d'aquesta figura. Entre els motius adduïts pels que hauran de maquillar els personatges reials hi ha el no haver trobat a temps un representant, el manteniment d'una tradició segons els membres de la mateixa comissió o la impossibilitat d'adequar el recorregut reial a la diversitat religiosa de la societat.